Episodi 14. Per Mayra Sousa Sirvent. Gimnàstica rítmica. Mare i entrenadora de gimnasta. Des dels 6 anys porto en aquest món. Parle de mi. Soc Mayra, mare de Noa i Uriel, fallers de la Falla Sant Jaume. Dedique aquestes paraules a l'esport que ompli de satisfacció les nostres vides. Jo vaig començar amb aquest esport a les escoles municipals de la ciutat de Xàtiva, que avui dia encara funcionen. També hi ha un club de gimnàstica rítmica a la ciutat. La meva filla s'anomena Noa i té 13 anys. Tot començà quan vàrem saber que era una xiqueta. Li agradaria la gimnàstica o no li agradaria? Això em preguntava jo durant tot l'embaràs. I si estava dins de mi, ja era gimnasta. Amb tan sols 2 anyets ja començava a fer els seus pinets dins d'aquest món. On anava jo, ella darrere, no parava ni un moment. Fins que un dia, quan tenia 6 anys, a una competició, la veieren unes entrenadores i cridaren per a demanar-la, per a un conjunt de categoria Benjamí base, per a preparar-la per al que seria el seu primer nacional. Avui dia, que té 13 anys, porta ja uns 10 nacionals obtenint, entre altres, aquestes classificacions. Tercera d'Espanya al conjunt Benjamí. Quarta d'Espanya individual a la categoria aleví. Segona d'Espanya a la Copa de Conjunts Alevins. Tercera d'Espanya a la Copa d'Espanya d'infantils. Quarta d'Espanya per equip d'infantil. Tot això no s'aconsegueix d'avui per a demà. Fa un sacrifici tota la família. Noa entrena a Sueca, per tant, ja comptem en 45 minuts de trajecte. Entrena de 4 a 5 hores a la setmana, a més d'alguns intensius i diumenges, unes 3 o 4 hores diàries i els dissabtes 5 hores. Els resultats no sempre són els esperats, però ella dona tot el que està de la seva mà, compaginant amb l'institut i la vida fallera, deixant de costat moltes vegades aniversaris d'amics, actes fallers, eixides de diversió, etc., però sempre per la seva passió. També està citada per a la Federació de la Comunitat Valenciana per a fer la tecnificació. Estem molt orgullosos d'ella per tot l'esforç que fa, ja que és un esport que requereix molta disciplina. Estarem ací mentre ella vulgui estar. Com sabeu, l'any passat, 2023, Noa va ser fallera major infantil de Xàtiva, però no va deixar la gimnàstica de costat. Li dedicava menys temps, però aquí va estar, preparant-se les competicions que tenien lloc després de març, quan acabaven les falles. Nosaltres, els seus pares i el seu germà Uriel, que aquest any és el president infantil de la nostra comissió, fem un gran esforç i intentem compaginar-ho tot i estar per a tot. Així és la vida d'una gimnasta: dedicació, organització, obligacions, decisions, esforç, sacrifici, caure i alçar-se, companyònia, il·lusió. Aquests són alguns adjectius que ho poden definir, encara que sols aquells que es dediquen plenament a aquest esport saben el que realment viuen.